Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem amb la imaginació a un país ple de misteri i de bellesa que es diu Romania. És un lloc on els boscos són tan espessos que sembla que amaguen secrets i on les muntanyes tenen forma de drac adormit. A Romania hi ha castells antics que inspiren llegendes, com la del comte Dràcula, però tranquil, que avui no parlarem pas de vampirs. A Romania a l'hivern hi neva fort i tot queda ben cobert d'una capa blanca i els animals del bosc deixen petjades silencioses damunt la neu. En aquest país tan màgic és on hi situem el conte d'avui, que el protagonitzen dues criatures molt especials, l'Ursuc, un gos gran i innocent, i la Volpina, una guineu molt llesta i una mica entremaliada. El conte d'avui és l'ós que va ser enganyat per la guineu. Comencem. Fa molts i molts anys, en un bosc gran i ple d'arbres molt alts, hi vivien molts animals. I entre tots ells hi havia la Volpina, que era una guineu molt espavilada, i també l'Ursuc, un os gran i pelut que no era gaire ràpid pensant, però sí que era molt bonjant. L'Ursuc vivia sol, en una cova rodoneta, i cada matí sortia a buscar mel, fruits del bosc o arrels tendres per menjar. Però a vegades li costava trobar prou menjar. La Volpina, en canvi, sempre anava ben tipa. Sabia on trobar ous, coneixia les millors pomeres i fins i tot havia après a fer veure que plorava per fer pena als pagesos i que li donessin pa sec o un tros de formatge. Era tota una artista de la trampa. Un matí fred, l'ós la va veure passar corrents pel camí, amb una paella vella al llom i un tros de pa a la boca. «Ep, Volpina!», va cridar l'ós amb la seva veu greu. «D'on treus tant menjar, tu, que sempre vas tipa i contenta?» La guineu, que ja havia vist venir la pregunta, va somriure i va dir amb una veueta dolça. «Oh, amicos, el meu secret és pescar. Cada nit vaig al llac gelat, fico la cua dins del forat del gel i els peixos, en veure una cua tan bonica, se m'hi enganxen. Després només cal estirar i ja tinc el sopar». L'Ursuc va obrir els ulls moltíssim. Ell no havia pescat mai. «De veritat? Només cal posar-hi la cua?» «Esclar», va dir la guineu tota convençuda. «Tu tens una cua més gran que la meva. Segur que pescaràs el doble». I és que en aquella època, ninot, els ossos tenien una cua molt llarga. Ara ja no la tenen i de seguida veurem el per què. L'ós engrescat li va preguntar a la Volpina. «I com ho faig exactament?» La guineu va fer veure que pensava. Doncs mira, vés al llac quan es faci fosc, busca un forat al gel, asseu-te de cul amb la cua dins del llac i espera. Però has d'estar molt quiet, com una estàtua. I no et moguis fins que notis que t'estiren ben fort de la cua. Això vol dir que tens un bon grapat de peixos enganxats». «D'acord», va dir l'ós tot decidit. «Aquesta mateixa nit hi vaig». La guineu va marxar somrient, amagant una rialleta trapella darrere les orelles. Quan va arribar la nit, l'ós va fer exactament el que li havia dit la Volpina. Va anar al llac, va trobar un forat al gel i pataplaf, s'hi va asseure amb la seva gran cua dins de l'aigua. I allà es va quedar esperant. I esperant. I esperant. I esperant. El gel era molt fred i la cua començava a quedar-se quieta, però ell, convençut, pensava: «Ara sí, deuen estar mossegant». El temps passava i el fred apretava. De sobte, quan l'Ursuc va voler aixecar-se, la cua no es movia. Havia quedat glaçada dins l'aigua, era un bloc de gel. «Ah!», va cridar.
Ja estiren! Segur que són molts peixos! Així que l'Ursuc va estirar amb totes les seves forces. I va estirar, i catacrac! Ah! L'os va caure enrere i es va adonar que s'havia quedat sense cua. Sí, la cua s'havia congelat i s'havia trencat. I allà no hi havia ni un peix. Només silenci, neu i la guineu, la volpina, que des de dalt d'una roca es petava de riure. Ai, pobre Ursuc, t'ho has cregut tot! L'os es va aixecar trist i adolorit. Però per què m'has enganyat? La guineu encara reia, però va parar un moment per dir: perquè et creus tot el que et diuen, sense pensar-t'ho dues vegades, Ursuc, i perquè m'agrada una mica fer bromes, ja ho saps. I va marxar, saltironant entre la neu. L'os, pobre, va tornar a casa sense cua, però amb una lliçó molt important. Mai no has de fer cas de tot el que et diuen, sobretot si t'ho diu una guineu trapella. Des d'aquell dia, l'Ursuc va mirar de pensar una mica més abans de creure's qualsevol cosa, i tot i que li faltava la cua, havia guanyat una miqueta de saviesa. I això també val molt, oi? Així que ja saps per què els ossos no tenen una cua llarga, sinó més aviat una cueta ben petitona. Ja ho veus, ninot, aquest conte ens ensenya que no tot el que sembla una bona idea ho és finalment i que a vegades qui riu primer potser no riu tant al final. També ens recorda que cal pensar amb el cap i no només amb la panxa. I que encara que et caiguis o t'enganyin alguna vegada, pots aprendre i fer-te més fort, com l'Ursuc. Ara, ninot, deixa que el teu cos descansi. Com l'Ursuc, quan va tornar a casa seva després d'aquella nit tan freda. Tanca els ulls. Imagina que ets un os, gran i pelut. Estira't dins d'una cova. La cova és de pedra suau i càlida, amb molt sal terra, que està ben toveta, i sents l'olor dolça de l'hivern i de la foguera que està cremant a prop i que et fa sentir tan i tan bé. Fa fred a fora, però tu estàs calentonet, embolcallat com si estiguessis dins d'un abric de núvols. Ara agafa aire pel nas, com si volguessis olorar un pot de mel. I treu l'aire per la boca a poc, com si bufessis per escalfar-te les mans. Repeteix 2 vegades més. Ara, imagina que estàs al bosc, a sota un cel blau gelat. Camines a poc damunt la neu. I la neu fa cric, crac, sota els teus peus. Tot està en silenci. Conforme vas avançant, tot el teu cos es va adormint i es va relaxant. Els peus, les cames,
la panxa, els braços, les espatlles, els ulls. El teu cor batega lent, tranquil, perquè tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.